Ok. D'acord. Però sé que no vull fer-ho. Per què? Però has ballat molt bé. Per què ha de ser boxa, això? Jo mira amb tu, em perdo, tia. Perdona. No, no passa res, no passa res. Tu estàs còmode amb mi? Vull sortir! Mira, em sap greu no posar-ho més fàcil. Però és que no puc no fer aquest procés.